Ei, Drac, tens un minut? Quina hora és? Les 10. És diumenge. Què vols? Que t'he de dir una cosa. Ah, què és? És d'un tema, has de baixar. Oh, bueno, digue-me-la des d'aquí. No, és que és un secret, te l'he de dir a l'orella. No, digues, si no passa res, de què va? És sobre un aparell d'aquests per purificar l'aigua de l'aixeta. Ah, que em vols vendre un aparell. Sí. I on el tens? Uh, allà darrere. Baixa si cas i t'ho explico. És això el que m'has de dir a l'orella. Sí, és que és una promoció molt bona i no vull que la sentin els veïns perquè la voldrien i perdria diners. Clar, ja. I l'espasa aquesta? Uh, és d'un amic meu, li estic aguantant jo. Drac, baixa la basura! Ja la baixaré quan surti! No, no, fes-ho ara que després te n'oblidaràs. Sents, eh? És aquí, des d'ahir al vespre ja està donant pel cul la princeseta vostra. Ah, que vius amb una princesa ara? Ja que tenen sort, pillo? Ets el tercer cavaller que ve avui. Entre aquesta i vosaltres aquí no hi ha qui dormi. Ah, a sobre que t'envien gent per menjar a casa, a sobre està ple de desagraïts. Ah, sí? Digues tu quan és l'últim diumenge que un entrecot et va entrar a casa teva de bon matí i et va començar a donar ordres. Digue'ls amb aquells que a mi la carn m'agrada més feta. Prou! Entrega la princesa! Sí, i aquesta és una altra. Quants dies fa que m'envieu gent per menjar? Un any i mig? Dos? En tot aquest temps és el primer cop, el primer que algú ve a dir res. Us hauria de caure la cara de vergonya. I ara que és la princeseta correm-hi tots, a fer-nos l'heroi per parir el bregatasso. Qui és? Obre les finestres de dalt, que es ventili i fes el llit! I després quan engegui un capítol del Netflix em fotrà a estendre la roba o alguna merda trobarà. Amb això que m'heu enviat aquí és que hauré d'acabar cancel·lant la subscripció, és que és llançar els calés. Doncs què fem? Me l'emporto jo, si cas? I jo què hi guanyo? Oh, tu mateix, o això o cancel·les el Netflix? Quines ganes de ser l'heroi, fill de puta? Ja marxo, doncs. Espera't. Ah, espera't. Ah, Princesa, surt a fora, que ha vingut un senyor que et vol dir no sé què. Oh, què? no, què et passa? Ah, és gorda. De talles grans. Que tens algun problema? Home, no m'ho esperava. Ah, clar, clar. Que les princeses sempre estan bones, clar. No n'hi ha de princeses que siguin callos. Bueno, anem passant. Sí, enhorabona pel bregatasso, eh? Tan, tan, taran, tan, tan, taran. Recorda que ets llegenda. Espero que us quedi bé la història del rescat. A veure què els expliques.